Cançó a mà alta. Com una aigua tranquil·la, reflecteix cap al tard els núvols, els cignes i els saules. Jo veig passar pel llac profund del teu esguard l'ombra de les teves paraules. Fins la paraula més difícil, els teus ulls que fàcilment saben donar-la. Quan al fons dels silencis la busques i et reculls, la teva mirada ja parla. Per això, quan abans de deixar-me somrius, emmudits els llavis de rosa, al mirall dels teus ulls el mot que ja no dius insinuar-se encara gosa. I també, com un cel desemboirat i ras, la teva mirada és tan bella, quan en tot l'infinit del seu camp no hi ha pas cap més presència que la d'ella. Dolç àngel de la mort, si has de venir, més val que vinguis ara. Ara no temo gens el teu bes glacial i hi ha una veu que em crida en la tenebra clara del més enllà del gual. Dels sofriments passats tinc l'ànima madura per ben morir. Tot allò que he estimat únicament perdura en el meu cor com una despulla de l'ahir, freda, de tan pura. Del llim d'aquesta terra amarada de plors, el meu anhel es desarrela. Morir deu ésser vell, com lliscar sense esforç en una nau sense timó, ni rems, ni vela, ni llast de records. Rosa, com si em diguessis mentre t'esfulla l'aire, morir és tan fàcil, i tot en mi et contesta, tan fàcil a una rosa. Blanc sobre blau els núvols, pel cel d'aquests matins, passen sense l'angúnia de cap ànima a dins. Matins de març, on sembla que la vida comenci i nosaltres tornem, verges en el silenci, a l'esperança del primer dia del món. Els núvols fan el cel més blau i més pregon. Somnis de l'aigua, entorn de la seva peresa, l'aire els dona una forma gairebé per sorpresa, un límit en l'atzur. Fàcil com la cançó del flabiol als llavis, plens de sol del pastor, la seva ombra camina sota l'aigua captiva dels rius, dels llacs i de les mars. I jo, a la riba, penso en veure'ls passar. Per quin caprici els déus fan i desfan meravelles tan breus. Com el somriure sobre un mirall hermètic, la primavera llisca sobre les tombes, però no pot entrar-hi. El combat dels poetes. El combat dels poetes. Poetes. Com l'arquer que es dreça d'entre els morts i tibant el seu arc encara espera vèncer. En el combat obscur per la nostra remença tibem els nostres arcs amb un suprem esforç. Sagitaris damnats, la nostra ànima tensa dobleguem. És la corda dolorosa que es tors i paga sota els dits implacables i forts el vol de les sagetes amb la seva sofrença. Com més dur serà el braç i més potent el puny, els àgils projectils arribaran més lluny i serà més daurat el vi de la victòria. I del nostre esperit, distès igual que un arc,
Els versos volaran amb un impuls tan llarg que es perdran en el cel inútil de la glòria. Arbor Mortis. Déu, el primer batec de cada cor que neix, sembra dues llavors en una sola argila, la vida remorosa que a cada instant s'esfila, la mort silenciosa que a cada instant s'acreix. En l'estança més closa de la nostra existència, allà on només habiten l'esperança o l'horror, viu l'arbre de la mort. I creix interior de tot el que es marceix en la nostra vivència. Quan ve tumultuós el gran vent del destí, el seu brancatge nu com un esquelet, vibra. Arbre, en la primavera que tu trauràs de mi, estreny amb les arrels el meu cos fibra a fibra. Faran les teves fulles una ombra de repòs i un aspre perfum d'ànima vindrà a les teves flors. Així un núvol es fon i fa el cel més blau. Així una fulla pensa que es fa lliure quan cau i s'apaga aquest vespre tan lent i tan segur sobre els camps, pels camins on ja no va ningú. Així en la fosca es perd el pas d'un vagabund. Déu meu, ja estic a punt. Ja vençut, però encara sota el meu estendard. Més tard, potser seria massa tard.